Gràcies a la intel·ligència artificial es pot inclús mesurar realment quina és aquesta reacció i quin és l'impacte. I no només pot aprendre l'usuari quan està vivint aquesta experiència, sinó que hi podem aprendre tots, perquè amb la neuroarquitectura jo sempre ho dic que no és una disciplina que estigui tancada, és una disciplina que s'està construint. O sigui, s'estan construint ponts entre l'arquitectura i la neurociència, i la psicologia, i la sociologia, i l'antropologia. Llavors, per tal de construir aquests ponts necessitem poder experimentar. I si aquesta experimentació és en entorns d'ús reals, com poden ser els hotels, millor encara. Quan vam voler saber com influir el disseny de l'habitació amb els serveis, amb les habitacions que ets capaç de netejar en una hora amb un equip i tal, vam fer una cosa que ens ho va suggerir gent d'hotels, que és uns vídeos que hi havia de com dues persones netejaven suites d'un hotel de 4 estrelles a tope, o a vegades una sola, i allà te'n donaves compte com si tu havies fet els mobles pesats, doncs aquella persona que tenia que rendir tant es lesionava l'esquena, o que no havies dissenyat l'habitació perquè entressin a netejar un equip de 2 persones en lloc d'una. Veient i fent aquesta reflexió de l'arquitectura o dels serveis, aprens molt. Llavors jo penso que l'hotel és un gran lloc per experimentar sobre moltes coses i fins i tot que l'usuari, que ho és durant un temps, en sigui conscient, i penso que fins i tot és una cosa bona.